Ordinaria, ordinaria de l'Ajuntament del Poble Nou de Benitatxell, siguin dia 11 de juliol de 2018, a les 9:45, a la següent hora del dia. Part resolutiva, punt primer, lectura i aprovació, en su caso, de la sessió anterior. Alguna observació a l'acte? Vots a favor? És un sí. Vots en contra? Abstencions? Punt 2. Expedient... Crec que dejo perquè no existeixes. Sí. No tenen molt gràcia. Expedient de modificació de crèdits 2 de 2020. Que és en concret pagar la, el préstam del camp de gespa. La raó és anem a estalviar uns 25.000 euros entre interessos i 2.000 que mos deien del principal. Mentre que aquests diners al banc, al 0,08, no renten 160 euros a l'any. Això i també pagar el que queda del BCL, que seria en qüestió en préstec a ser de la piscina, no sé si pot ser. Había una inversión en esa misma. Yo me traía algo. Bien, la cuestión es que deixem tots, tots els deutes a ser. Lo que suposaria un estalvi del principal i més interessos del voltant de 25.000 euros. 25.000 sense es deia la 13. Alguna observació? Punt 2. Expediente de modificación de créditos 3 de 2020. Sí. Sí. Bueno, en primer lugar, un conveni en crema, 865 euros, vol del Pla General, 44.000, enllumenat, anem a reforçar el 84.136, el tema de l'IBAFE, no us he comentarà, també una de les rutes de senderisme, comentes tu després. I ara acabant la compra de, del bancal del correu del camp de futbol, per tal d'habilitar el poliesportiu de més d'obres. I ara acabant d'estar en la requisició d'immobles són les dues cases que a la plaça de l'Església que van a comprar-se per 128.000 euros aproximadament, 128.000 euros. El total de la modificació són 374.301,00. Manu, ho explica el que va fer. Bueno, lo que va fer és acollir-nos una subvenció que es planta la tècnica d'euros de l'etapa i el grande, amb el que volem és canviar la caldera, llevar de gas a l'aigua una de gas que consumís al voltant d'un 40% menys, fer la renovació d'aire que no fa la piscina i reforçar el cable sanitari, o sigui, llevar els dos termos de que n'hi ha ara allí i posar una caldera de gas en un acumulador i que vagi tot en les plaques solars i quan faig les plaques solars la, la caldera. En el tema del, del terreno, ja que va comprar ser el camp de futbol, o sigui, ja ho vaig estar parlant, sí, sí, sí. No, no sé què, jo el que he mirat és que ells, més car del que vaig estar parlant tu i jo en ells i de l'acord que havia plegat jo amb ells, i vaig plegar un acord amb ells a 14 euros, perquè te'n recordes que n'hi havia dos parts, n'hi havia una part que era urbana i l'altra part que era terciari, que crec recordar, no? Pot ser? Sí, sí, una altra sí. I vaig arribar a un acord de 14 euros i no entenc per què entonces no es va poder fer o no es va voler fer i perquè ara anem a pagar més diners per lo mateix que vam gestionar tu i jo. Però 14 euros, va dir ell. No, ella m'ha demanat a mi 10 euros i jo vaig dir a tu, però jo he parlat amb ell i jo sé que amb 14 euros hem tot una cosa per l'altra, o podem entrar per aquí. Vaig parlar amb ell i ell em va dir a mi 16. Però és que si comptes 16
per lo que so, a mi sent 24.000, 25.000 euros, no va ser 30.000, no? En un principi, el dia que teníem 1.200 metres, sí, correcte. Deixen més, Ah, com? Deixen 1.643 amb l'alçament topogràfic. Sempre tenim una decisió? Tenim la tassació, és a dir, l'expedient. Una part l'han posat en preu i l'altra l'han tret. El rústic l'han posat a nou? No ho sé. Però la mitja fa molt de poc, fa molt pis. El títol de propietat? La mitja pregunta. Però seria dividir 1.643 entre 30.000. No sé, seria la copia de la tassació. No, a veure l'expedient. No sé si quisiera comentar esto, esto solo genera la reactiva, esto no lo recordaré. De acuerdo, eso lo esperaría. Bueno, yo vaig aprovar-ho perquè sé que és una cosa que fa falta i tot el que he dit de la modificació estic conforme, però també he dit que pensi que s'hauria pogut comprar antes en el Lluís. Jo no recordo aquest preu, jo recordo 30 euros metro. No, jo. Bueno, 30 euros metro és el que va demanar ells en principi. Josep Sàquia vaig tenir reunions amb el centre Corràvia a Mariví i jo vaig aplegar a dir-los que nosaltres li feien 14 euros, que és el que Josep i jo vam acordar. I vam dir que 14 no, que 17, 18 euros. S'hauria pogut quedar a 16 euros. Després, no sé en què, en aquest moment quan estava jo en l'equip de govern, però no va haver l'interès suficient per fer aquesta partida. És l'única objecció que posa el govern. Però que bé, m'alegra que es compre per fer una plaça de pressupost que exactament anirà a una part destinada a pàrquing. En principi la intenció era fer tot això per al poli esportiu, per afiar-lo des del pla general perquè tinguem més d'atenció. Aquí em fa falta també. I per l'altre costat, dius que jo no vaig votar perquè tinc una part de família i no vull votar. Pero
És una infracció? No, no és una infracció. No? No, perquè l'empresa diu que ha decidit el terreny de Generalitat. Però si no tot el terreny municipal? No, perquè nosaltres n'hi ha un tros que sí que li van cedir a la Generalitat per posar el repetidor de canal. No? A la Generalitat? El que passa que no tenim clar... Però bueno, que dona igual. Però el conveni teniu? Tenim un conveni. No, ja, si no recordo mal, hi ha una sessió. Si no recordo mal, però el tema és que en un principi jo que ho va, quatre parcel·les les d'en BAF, un títol de propietat de quatre empreses, i en acabar, quan es fa la permuta, doncs això es queda com a protegit, però si tens el xampinyó ahí. Dic jo el de la ferramenta de planejament, perquè clar, això es tocaria per aquí, i per exemple, i basura, no pot ser que res. I són empreses que guanyen molt de pressa. I que estan fent negoci amb l'altre. Vots a favor del punt 4? Vots en contra? Punt 5, adhesió al pla de salut de la Comunitat Valenciana. És un conveni que s'ha de fer amb la Generalitat, en concret a la Conselleria, i on s'haurien de fer les actuacions en àmbit local que centrarien en accions formatives i capacitació dels membres del grup impulsor del projecte, anàlisi de la situació de salut del municipi, incorporant de recursos locals que generen salut i desenvolupament de projectes orientats a promoure la salut en les diferents edats i en els diferents entorns de la vida de les persones en l'àmbit municipal. Bàsicament és un conveni de la Conselleria per tal de desenvolupar una sèrie d'actuacions per a, de certa manera, millorar la salut dels nostres veïns. Observació, punt 5. Vots a favor. Punt 6, designació, fiestas locales. Us ho diré. Això us he calculat. Ah, o sigui que seria el dia 22 i el dia 25 de juliol. Dilluns i dijous. I dijous. El dia 22 no el diu. L'any que ve? L'any que ve. Ah, no, no, sí, va. Està pensant en l'any. No sé què m'ho dic, no sé. Són del 2010. Sí, són del 2010. Alguna observació? Vots a favor? Declaració postieducatiu i BAC. Bé, doncs per a sol·licitar la subvenció de joventut se'ns diu que apuntar ahir, bàsicament és per això, perquè com estem dins de la xarxa de joventut de la MACMA, doncs també la Generalitat ens va dir que si n'agradem una subvenció és que tocaria de tots els pobles que diguem no se n'hem de pagar res ni... Vots a favor del punt 7. Part informativa, punt 8, donar compte de les resolucions dictades per l'alcaldia des de la celebració de l'última sessió. Del 397, o sea, mayo y junio, al 595, y es por ejemplo.
passem a la part de control i fiscalització. Prec i preguntes. Aleshores, vull fer un brec al senyor secretari que informi a la senyora Mira de que de la fetge en què va deixar de passar-se l'assignació al partit polític del Partit Popular i al motiu perquè va ser. Perquè, segons m'han informat, ella es pensa que l'assignació política del Partit Popular sigui passant-se quan no medicina. Doncs jo sí que m'agradaria que la senyora Mira parlarà al senyor secretari i si ja parla al senyor secretari que informe a la senyora Mira Bantó, considerada des de l'Ajuntament, del dia que va deixar de pagar-se l'assignació política al Partit Popular i si està cobrant-se actualment. Se li podeu passar un informe de sus? Se li podeu passar un informe, no? I por lo menos, si hablas con gente, pues intenta decir la verdad. Pero a mí es que me enviaste eso totalmente a otros números, transferencias que se han hecho a ti. A mí no, al partido. ¿Pero dónde está? Yo te he dicho que tú, ¿cuándo me has pedido tú a mí los números? No has tenido interés en nada. No venías a la reunión, no venías a nada. Todos los compañeros tienen los números, tienen uno del Paraná y tienen las facturas, tenemos tú. Bueno, pero todo eso me enteraron después. De todas formas, después. De todas formas, son cosas internas. Yo solo. Sí, son cosas internas y no puedo mandarlo aquí, ¿no? Yo le pido al secretario que te dé un informe, eso y si puedes, con cualquier manera, para que la señora Mira quede informada. Simplemente. I nada, he preguntat per què un ordinari es celebra un dimecres a la Navidad. Amore. Però n'hi ha de fetge que us ha posat per fer-se l'ordinari. Sí, no... Això no t'ho puc garantir tan bé perquè és així. Però poso l'extraordinari, no poso l'ordinari. Sí, sí. Si no puc fer de la mateixa manera, parlant d'extraordinaris, tenen de mirar un munt de coses. Jo entenc... No, és que n'hi ha una fetge per a fer celebrar els ordinaris. Sí, però jo entenc que... Jo entenc que vingui a tenir avui mitjà no és una mala hora d'un ordinari, d'un extraordinari. Bueno, o sí. Hi ha gent que s'ha planejat vindre els plenos ordinaris a l'últim dia de cada mes a les 8 o 9 del Prat. El que t'he pedido te lo tengo que pedir por escrito o simplemente con lo que t'he pedido aquí sigo? A ver, yo voy a mirar cuando se hace el último pago. O si cuando dejas, voy a hacer el último por lo más el dato que voy a tener. I assegurem si s'ha pagat algú. D'acord? Assegurem que el último és l'últim punt. D'acord. No, tant que... Sí.